En una casa amb un hortet, prop de la platja de Dénia, hi vivia un matrimoni. Jaume i Jordina. No eren ni rics ni pobres. Pescaven i treballaven la terra. Tenien una barca nova, una gossa perdiguera i una egua vella. Però no tenien fills. Tant ho desitjaven que un dia Jordina somià que mentre Jaume pescava se li apareixia una dama tota vestida de blanc. El tocà amb la vara de les virtuts i tots els peixos que pescava es convertien en preciosos xiquets rossos. A l'alba, la dona despertà el marit. Fet l'hora ja estimada que tornem a la veritat. Soc feliç, ets la meua vida, res no em falta per menjar. Ara vaig pels estris ja per anar a pescar. Al tall que es feia de dia, Jaume es dirigia al port per eixir a pescar amb la barca. Passà el matí i cap al migdia entrà en una cala i tragué el salabre. I notà pes i en traure'l li aparegué un animal viu, semblant a una anguila gegant de molts colors. Passa, que es dirà? Quin és aquest animal? Quin és aquest animal? Què penses fer amb mi? Si fas el que et dic, jo seré el teu profit. Talla els meus 3 caps. La teua dona n'ha de menjar, la teua aigua i la teua gossa també. Després, les meues 2 cues a la teua horta les has de colgar. La
seguiré. Jaume tornà a poqueta nit al port de Dénia. Arribà a casa, contà el que havia succeït a Jordina i feren tot el que la mare dels peixos havia ordenat.